efectiva el cessament i la renúncia dels dos regidors de l'Ajuntament de Capdepera en el ple extraordinari que s'ha celebrat avui matí. Els dos regidors, el socialista Sebastià Sureda i Catalina Isabel Llevata, d'UCAP, no ha assistit a la plenària. L'oposició ha criticat que amb aquestes dues ja són 6 les baixes dels membres de l'equip de govern durant la legislatura i ho atribueixen a una mala relació amb el batle, Rafael Fernández. El cap del consistori, per part seva, ha negat que les baixes siguin per discrepàncies, tot i que ha reconegut un cert malestar amb el fins ara regidor d'Hisenda per haver asfaltat el seu carrer. Mònica Viejo i Bel Balnes seran els nous regidors. L'actitud d'Esbalga és una actitud caciquil, aquí on ell ordena el mando i tots els altres han de fer el que diuen la gana a ell. I això és la seva actitud de prepotència, que du cap al seu equip de govern, aquí on demostra la seva total incapacitat de gestionar un grup humà per poder treure endavant un projecte. He demanat contenció del gasto corrent, eficiència i eficàcia. Per tant, a partir d'aquí, i no només amb aquestes coses, i no només amb aquest regidor, amb els altres regidors, deman explicacions dels actes que fan a cada regidoria. Per tant, sí que hi va haver una posada en comú de per què se va prioritzar aquest carrer i no uns altres carrers, però vull dir, això no és la conseqüència ni la causa d'aquesta institució.